vari rappresento al fabbricato. Mia mare era com' tutta sta. Estic molt bruta per culpa dels humans que m'han contaminat. Què és la contaminació? Quan arribem a la fàbrica, el fabricant ens explicarà. Bon dia, què sabeu de la contaminació? Jo sé que els cotxes contaminen. I jo sé que les fàbriques contaminen. Molt bé, totes dues. Molt bé, per això és molt important no contaminar.